Bé, doncs escoltàvem què és el que deien els líders d'opinió, els líders polítics del país, però no hem sentit què deia Ciutadans. Bé, ho hem sentit en els informatius, però volíem que ens ho expliqués directament Inés Arrimadas. Bona nit. Bona nit, què tal? Què faran vostès amb els pressupostos? Home, amb aquests pressupostos que inclouen un augment d'impostos i, a més, que són ficticis, perquè no quadren els comptes, i ja avui hem sabut que fins i tot la Unió Europea ha fet un advertiment al govern d'Espanya demanant més explicacions perquè alguna cosa veuen que no funciona, evidentment que no. Nosaltres donar suport a uns pressupostos que no estan pensats per fer bé a l'economia, a la societat, sinó per fer com una mena d'escenari mediàtic o d'escenari electoral, evidentment que nosaltres no hi podrem donar suport. Vostès diuen això i, per exemple, una de les mesures, que és el salari mínim de 900 euros, és una cosa que vostès ja proposaven el 2006 per al 2016 arribar no als 900, sinó als 1.048, crec que eren. Bueno, nosaltres, en el seu dia, jo encara no era al partit, crec que era el 2008, el que es parlava és d'un augment progressiu del salari mínim interprofessional. És a dir, mai nosaltres hem proposat apujar el salari mínim un 22% de cop i volta, és a dir, per decret, en un dia, perquè això té conseqüències. En 9 anys que ha passat la pitjor crisi econòmica d'Espanya, i en general del món i d'Europa. És a dir, que s'hagi d'anar apujant el sou, el salari mínim, és evident que s'ha de fer. Ara, la gent que pensa, o sigui, el govern d'Espanya pensa que amb aquest decret de cop i volta apujar el sou, el salari mínim, no té conseqüències per l'economia, s'està equivocant. Per exemple, aquesta pujada del 22% suposa un augment de la quota dels autònoms. Un altre cop, els autònoms han d'anar a pagar més, perquè, clar, a vegades es pensa que per fer un decret això no té conseqüències. Ho han matisat i han dit que pagaran en funció del que ingressin. Això ja ho estan intentant corregir, però la realitat és que va sortir totes les associacions d'autònoms, totes, per dir que això afectava, jo suposo que aquí més d'un és autònom i ho sabrà. Una altra cosa, per exemple, avui jo he estat en un centre d'ocupació, un centre especial d'ocupació a Sabadell. I, per exemple, no vull dir que afecti només amb aquest centre, però quan tu apuges el salari mínim interprofessional de cop i volta un 22%, fins i tot entitats socials, que no van molt sobrades de diners, es veuen com els seus treballadors de cop i volta han de cobrar un 22% més. I per petites empreses, per entitats socials, per autònoms, això té conseqüències. Per tant, jo evidentment que vull que la gent cobri cada cop més i que anem cap a un augment del salari mínim interprofessional. És evident que això és bo. Ara, fer-ho de cop i volta en un moment de desacceleració econòmica com el que tenim i que això impliqui una pujada de la quota d'autònoms o fins i tot que moltes petites empreses o entitats socials sense ànim de lucre, t'estic parlant d'una entitat d'aquest tipus, clar, no és una bona idea. A més, més enllà d'aquesta mesura, que es podrà estar més d'acord o menys, el que li passa en aquests pressupostos és que són ficticis. És a dir, hi ha 10.000 milions d'euros que no quadren. Hi ha una estimació d'ingressos que està en uns 4.000 milions d'euros per sobre del que realment es podrà tenir i després hi ha una desviació del sostre de dèficit que són uns 6.000 milions d'euros més. Per tant, nosaltres uns comptes que no quadren, que són ficticis, que apugen la quota als autònoms, és evident que no podran tenir el suport de Ciutadans, perquè tothom sabrà, qui li agradi més o menys de Ciutadans podrà dir no m'agrada això o allò, però tothom sap el suport que nosaltres li donem als autònoms i que la primera llei integral de millora de la situació dels autònoms s'ha aprovat al Congrés perquè va ser una de les exigències de Ciutadans a l'hora de posar en marxa un govern i no repetir per tercera vegada les eleccions generals. Però això també ho podrien resoldre amb una negociació o amb esmenes en punts concrets, no? Bueno, 10.000 milions són molts milions com per poder-ho solucionar en una esmena. De totes maneres, jo li dic una cosa. El Partit Socialista no vol pactar els pressupostos amb Ciutadans. Per què? Perquè el que vol és una eina electoral, perquè el que vol és allargar una legislatura en mans de partits separatistes. És una opció política. Nosaltres no ho faríem mai, però ells han decidit que estar a Moncloa té aquest preu. Jo crec que el millor que podria fer el govern d'Espanya, sincerament, després de l'inestabilitat que hem tingut, després dels socis de govern que ha triat, de veure les exigències que li fa el soci de govern, sobretot els partits independentistes, de veure com està dient Europa les coses relatives als pressupostos. Després de veure tot això, jo
jo crec que el millor que pot fer és convocar eleccions, que els espanyols decideixin qui ha de ser el nou govern d'Espanya i que es faci un acord entre constitucionalistes, a mi m'agradaria, un acord estable on es pugui arribar a acords com pels que, per exemple, nosaltres vam signar amb el Partit Socialista, amb el Partit Popular. Jo vull recordar que Ciutadans ens han criticat molt per fer una cosa que no s'havia fet mai, que és ser capaç de pactar amb el Partit Socialista, amb el Partit Popular, pressupostos, una investidura, sempre a canvi de coses bones per al conjunt de la ciutadania, la llei d'autònoms, augmentar el permís de maternitat. Nosaltres no farem el que fan els partits independentistes, que és que per negociar uns pressupostos et demano que algun dels meus es surti de la presó, perquè no té res a veure. Nosaltres quan negociem pressupostos negociem el contingut dels pressupostos perquè són una eina política molt important per millorar la vida de la gent. Vostè què en pensa d'aquesta reunió que tindrà lloc demà entre Pablo Iglesias i Oriol Junqueras? Que quan tu estàs al govern d'Espanya, ets el Partit Socialista i decideixes que els teus socis de govern o d'investidura són Podem i els partits independentistes, és normal que tinguis aquestes escenes, aquestes imatges. Jo crec que no és gaire bo per a Espanya que els pressupostos generals de l'Estat es negociïn en una presó. Jo no crec que sigui bo per a Espanya que els pressupostos generals d'aquest país es negociïn amb aquells que no volen formar part d'aquest país, perquè evidentment nosaltres com a partit, quan negociem uns pressupostos, perquè ho sabem fer i ho hem fet, renunciant a coses i cedint, com s'han de fer els pactes, sempre pensem en l'interès general de l'Estat, en l'interès general de la ciutadania d'aquest país. Els partits que no volen el benestar de la resta de ciutadans perquè no se senten ni tan sols partíceps d'un projecte comú, no crec que siguin els millors per negociar pressupostos. I ja ho estem veient. Quan nosaltres hem negociat pressupostos, insisteixo, vam posar el requisit de l'augment del permís de maternitat i de paternitat. De fet, fins fa poquet, el permís de paternitat només eren de 2 setmanes. Ara ja en tenim 5 setmanes de paternitat. Encara ens queda molt per recórrer, però això ja la gent ho ha vist, la gent ho veu. Què estan demanant els partits independentistes? Doncs trucades al jutge per dir el que han de fer. Clar, és una diferència de plantejament, jo crec que molt evident. Ara, el Partit Socialista ha decidit que els seus socis siguin aquests partits. Això és una decisió del Partit Socialista, jo crec que s'equivoca, i el que m'agradaria és poder triar a les urnes un nou govern d'Espanya, que és el que la majoria de ciutadans d'Espanya vol. Ha sentit les declaracions de Pasqual Sala, el president del Tribunal Constitucional, del Tribunal Suprem, en les quals deia que no hi veia el delicte de rebel·lió. Què li semblen a vostè aquestes declaracions d'algú que ve, de qui és qui és? Sí, bueno, em sembla el mateix que d'altres declaracions d'altres persones que han estat al cap d'institucions judicials d'Espanya que ho han dit en el sentit contrari, és a dir, és molt respectable aquesta opinió, com les opinions que hem sentit de juristes, de catedràtics, de fins i tot jutges, en un sentit contrari. Jo crec que en democràcia tothom pot opinar i som lliures d'opinar si ens sembla bé o no la presó preventiva, això és molt sa en democràcia, però crec que els que estem en política, els que estem al poder legislatiu, que és el Parlament, hauríem de ser especialment curosos a l'hora de dir als jutges què és el que han de fer, perquè això és un altre poder, és el poder judicial, tenim 3 poders en democràcia, la separació de poders és molt important, i crec sincerament també que hi ha d'haver igualtat. Jo crec que els polítics independentistes han de rebre el mateix tracte, el mateix que qualsevol ciutadà. I crec que hi ha molta gent que al llarg de la seva vida ha comès errors molt greus, que està a la presó, gent que ve de famílies humils, de famílies amb moltes dificultats, que no han tingut ni tants advertiments ni tant assessorament com han tingut les persones que estan ara mateix a la presó i que estan pagant molts anys de presó. Això sempre fa una miqueta d'angúnia, de sentiment, perquè veure alguna persona a la presó no és mai una cosa agradable i fins i tot per mi, jo he compartit escó amb persones que ara mateix estan a la presó i abans d'entrar a la presó jo he quedat amb ells en privat i els he dit, si us plau, què esteu fent, no? Si us plau, no feu això, però sembla que van fer més cas a la gent que sí que semblava que els animava a fer aquestes coses i no pas a la gent que els intentaven dir, escolteu, això no sortirà bé, esteu anant per un camí que no és l'adient, no? En qualsevol dels casos, jo no li puc dir al jutge què ha de fer i espero que el govern d'Espanya tampoc agafi el telèfon per dir al jutge el que ha de fer. Vostè és el líder de l'oposició. Fem una projecció. Ara imaginem d'aquí 5 anys
Imaginem que hi ha unes condemnes, que aquestes persones continuen a la presó durant 20 anys. Vostè s'imagina com pot ser la política catalana, vostè liderant l'oposició en aquest escenari de confrontació, potser? Ho dic perquè si tanques un moment els ulls i imagines això, imagines la confrontació aquesta per la qual pateixen tots els bàndols, tant d'una banda com l'altra, continuen patint no només les famílies i els presos, sinó els milions o milers de persones, de catalans, d'una banda i de l'altra, que aquesta situació la viuen amb angoixa. És a dir, preocupa potser aquesta projecció de futur d'un problema enquistat i no resolt. Un problema que no s'ha originat amb la presó d'aquestes persones, perquè la confrontació social tothom estarà d'acord que ve d'abans de la presó d'aquestes persones. És que jo crec que estem repetint tant i estem centrant tant el debat polític al tema de la presó d'aquests polítics que sembla que abans que estiguessin a la presó aquí no passava res. És que aquí es va fer un cop d'estat, aquí s'ha trencat la societat catalana en dos, o estem negant que fa un any la societat catalana ja estava en una situació de greu conflicte. Clar, vostè, no sé si he entès bé la pregunta, jo m'imagino d'aquí uns anys i evidentment... No, li faig a vostè com li podria fer qualsevol altre polític. No, clar, o sigui, que tindrem una situació complicada. No sé si cal generositat per part de tothom per arribar, per intentar calmar la... Cal diàleg, cal negociació sempre dintre de la llei, sempre. Cal baixar la qüestió des de la política, cal fer un ple de convivència com el que vam celebrar la setmana passada, cal no dir als CDRs apreteu, apreteu, cal fer moltes coses. Ara, jo trucar als jutges per dir el que han de fer no ho podré fer i per tant tampoc podrem centrar la política catalana en el que fan els jutges, perquè això sí que és judicialitzar la política. Tant que es queixa el senyor Torra de que es judicialitza la política, ell ha dit que la legislatura acabarà amb una sentència judicial. Això sí que és judicialitzar la política, això sí que és assumir que els ritmes polítics els han de marcar els jutges. Jo no li faré això, jo no li diré que aquesta legislatura hagi d'acabar amb una sentència política, una sentència jurídica o no. Jo crec que la política ha d'anar per una altra banda. Li insisteixo, al Parlament hi ha moltes qüestions a debatre. Avui hem estat en un centre especial d'ocupació. Nosaltres vam proposar al Parlament fer una comissió específica de polítiques de discapacitat. Ens van votar que no els partits independentistes el mateix dia que creaven una comissió del 155. És que la vida segueix per molta gent. Jo entenc que les famílies dels presos, evidentment, qualsevol persona que tingui una persona fins i tot coneguda a la presó és una situació molt difícil. Imaginem-nos una persona de la teva família, no? Però és que la situació de la resta de catalans també ens importa. L'altre dia el senyor Torra deia tenim pressa per treure els nostres companys de la presó. Jo tinc pressa per reduir les llistes d'espera. La setmana que ve es debatrà al Parlament de Catalunya una llei que ha presentat Ciutadans per millorar la gestió de les llistes d'espera. Som la comunitat autònoma amb pitjors llistes d'espera de dependència de tota Espanya. És que parlem molt d'independència, però és que parlem molt poquet de dependència, o de discapacitat, o d'ocupació. Jo el que vull, el que m'imagino d'aquí uns anys, és una Catalunya on, evidentment, el debat torni a ser allò que ens uneix als catalans, que no és, evidentment, la independència, això ja s'ha demostrat, sinó és les polítiques socials, les infraestructures, un sistema de finançament més just, moltes coses que sí que tenim en comú, els partits que no volem la independència i els partits que volen la independència. Ara, si ens passem 5 anys més parlant de la independència i del referèndum, evidentment que aquesta confrontació social serà més greu, però insisteixo, aquesta confrontació social no ha començat amb la presó preventiva dels polítics. Ha començat molt més abans. Per tant, el culpable d'això no és una sentència judicial o una presó preventiva d'un jutge, és unes polítiques nacionalistes molt irresponsables durant molts anys. Ara parlàvem de baixar una mica la tensió, els decibels, però vostès diuen no, la situació encara mereix un 155 immediat. Continua pensant que caldria un 155 de nou a Catalunya? Jo crec que cal fer el requeriment previ, que està previst, per dir al senyor Torra que es comprometi a complir realment el marc democràtic que tenim a Catalunya. Això és evident perquè jo estic al Parlament de Catalunya, jo li faig preguntes al senyor Torra quan em deixen perquè el Parlament ha estat tancat i no he pogut fer una sessió de control en 3 mesos, el president de la Generalitat 3 mesos.
gràcies. No, Després de 3 mesos sí, m'han deixat. Li dic perquè la setmana passada amb en Rafa López hi havia aquesta discussió de si el Parlament estava tancat o no, li dic en aquest sentit. El Parlament, o sigui, jo no he pogut fer una sessió de control al president de la Generalitat durant 3 mesos. Qui vulgui fer veure que això és normal, que ho faci. No és normal. Espero que no es torni a tancar el ple del Parlament. De moment intentaré aprofitar el temps que tinc per fer les preguntes. Però insisteixo, l'altre dia el senyor Torra, responent a la nostra sessió de control, va dir que la seva prioritat de la legislatura era el tema del referèndum i del dret d'autodeterminació. Va reconèixer fa poc que el 90% de la seva reunió amb el senyor Sánchez va ser respecte a aquest tema. Jo li asseguro, li ben asseguro, que si soc presidenta de la Generalitat i tinc una reunió amb el president del govern, sigui qui sigui, li asseguro que el 90% del temps no serà parlar del dret d'autodeterminació. Serà parlar dels problemes molt greus que tenim a Catalunya, com per exemple infraestructures, com rodalies, com el corredor mediterrani, com finançament per la llei de dependència, moltes altres qüestions que pel senyor Torra són coses menors. Ell va dir a Catalunya Ràdio que són coses menors i jo crec que no són menors, jo crec que són principals per la vida de moltíssima gent i que són precisament allò que ens tornarà a unir. Si dues persones estan barallant tot el dia, un exercici que pot fer o que poden fer és intentar trobar allò que comparteixen, allò en el qual es poden posar d'acord. Jo crec que això és el que s'ha de fer a Catalunya, perquè es parla molt de la mediació entre Catalunya i el conjunt d'Espanya, però és que el primer diàleg que s'ha de fer és entre catalans. Clar, si el Parlament està mig tancat quan a ells els agrada fer-ho, 3 mesos sense poder fer una sessió de control, si no estàs en el camp de joc democràtic perquè te'ls saltes les lleis, si no vols, per exemple, la setmana passada vam proposar una proposta molt clara, molt senzilla, que era un pacte per la priorització de les polítiques socials. És a dir, que tots els partits polítics, fins i tot pensant de maneres molt diverses, ens podem posar d'acord en prioritzar els recursos per anar a les polítiques socials. Això també es va tombar. Des de l'altra banda li diran que també la van convidar al Palau de la Generalitat i vostè no hi va anar. Bueno, al Palau de la Generalitat jo no puc anar per donar normalitat a un president Torra que diu que el símbol de la Generalitat és un llaç groc o que diu que la meitat dels catalans no som catalans sinó que som espanyols que viuen a Catalunya. És a dir, jo he parlat amb el senyor Torra, he parlat al Parlament, he parlat per telèfon, però la foto meva de donar normalitat a la situació que tenim ara amb el senyor Torra, evidentment no la tindrem fins que el senyor Torra no decideixi tornar al camp de la normalitat democràtica. Jo crec que la gent que ens està veient el que vol és tranquil·litat, el que vol és seguretat. Posar la televisió i que estiguem parlant de polítiques socials, de dependència, insisteixo, de llistes d'espera, d'autònoms. I això des de fa molts anys que no passa al Parlament. De l'escola, insisteixo, de trens, de connexions, del metro, de coses que realment afecten a la vida diària. Jo també parlo al Parlament moltes vegades de la línia 9 del metro per demanar i per preguntar a veure quan els veïns, per exemple, d'Hospitalet podran tenir les seves parades promeses des de fa molt de temps i no hi ha manera, és a dir, no és una prioritat per la Generalitat de Catalunya, no ho ha estat mai, però ara jo crec que és més evident que mai. Per tant, com tornar a unir els catalans, que és el que s'ha trencat? No s'han trencat els ponts entre Catalunya i la resta d'Espanya, s'han trencat els ponts entre catalans. Què podem fer? Tornar a respectar-nos entre tots, perquè tots són catalans, no es pot dir al Parlament, com s'ha dit, que catalans o espanyols vivint a Catalunya, no es pot dir, per exemple, que els que hem vingut d'altres comunitats autònomes som colonitzadors lingüístics, com ha dit la senyora consellera de Cultura d'aquest govern de la Generalitat, és a dir, totes aquestes qüestions s'han d'eliminar, perquè això genera confrontació social. Per tant, si ens tornem a respectar entre tots, si tornem a parlar d'allò que ens uneix, que són les polítiques socials i econòmiques, abans d'ahir estàvem parlant de com fer tornar les empreses que han marxat de Catalunya. Quan més temps passin les empreses fora, més difícil serà que tornin aquestes seus i que evidentment les seves inversions no se'n vagin cap a altres indrets. Tot això ho estem plantejant nosaltres al Parlament. Som el partit que més propostes ha registrat al Parlament de Catalunya. Ciutadans, propostes socials i econòmiques. Jo no sé què més puc fer si el govern de la Generalitat segueix pensant que la seva prioritat és l'autodeterminació i segueix dient que la legislatura acabarà quan vingui la sentència dels presos, que és el que volen.
volen tornar a escalfar el carrer quan vingui la sentència dels presos, perquè no saben què més fer, no saben com gestionar Catalunya, no saben què fer amb el deute que tenim a Catalunya, no saben què fer amb les llistes d'espera, no tenen projecte més enllà del llacet groc i de dir que els presos han de sortir de la presó. Però és que fins i tot, i amb això acabo, jo parlo amb molta gent i no tot el meu entorn és constitucionalista. La gent que s'ha il·lusionat de veritat amb la independència comença a veure que potser li han fet una promesa que no era veritat. De fet, el senyor Torra jo crec que ara mateix el que més té és por a decebre als seus votants. Perquè a mi no em vindrà cap independentista a demanar-me vostè m'ha mentit, m'ha promès una independència, un referèndum d'independència que no ha arribat. Però això sí que està passant i sí que passarà més als partits independentistes. Per tant, tornem a la realitat, tornem al respecte entre nosaltres, tornem a la legalitat i tornem a parlar d'allò que ens uneix. I per descomptat després anem a Madrid i participarem en negociacions d'un millor sistema de finançament del corredor mediterrani, però mentre no construïm els ponts entre catalans, això serà molt complicat. Senyora Arrimadas, teníem moltes més preguntes, però com que tenim la mania aquesta de deixar parlar els nostres convidats, perquè creiem que és la manera que es puguin explicar perfectament, doncs no els hi faré. El que sí que li faran als nostres tertulians, m'ha dit abans, i expliquem als espectadors que no té cap inconvenient que li facin aquestes preguntes. Una pregunta, sisplau, que sigui breu per part dels nostres analistes, perquè el temps se'ns tira a sobre, si poden ser les respostes breus, també li agrairé. Bé, comencem. Carles. Senyora Arrimadas, bona nit. Abans que tot, s'han dit moltes estupideses de la seva persona, tingui la meva solidaritat perquè són això estupideses i situï-les aquí, especialment de gent que havia tingut responsabilitats com l'expresidenta del Parlament, per tant situï-les en el nivell de l'estupidesa. Jo li volia dir, vostè fa molta insistència a dir que s'ha de parlar d'allò que interessa als catalans. Però vostè, quan la conviden a altres comunitats autònomes per parlar, vostè parla de Catalunya i parla d'independentisme. O almenys, aquests són els talls de veu que surten de vostè. Això és una altra cosa. Ja, però vostè no s'estrena. Vostè sap quin missatge envia quan està a altres comunitats autònomes i vostè, quan està en altres comunitats autònomes, vostè treu i afavoreix el debat sobre el que està passant a Catalunya des del punt de vista de l'independentisme, no de les necessitats. No troba que de vegades aquest paper que ha de fer de portaveu de Ciutadans a l'Estat i cap de l'oposició aquí a Catalunya a vegades és incompatible perquè quan està vostè convidada, i vaja, darrerament ha anat a Andalusia perquè estan en període electoral, suposo que més endavant anirà a altres llocs. No pot donar més la pregunta que la resposta, eh? No creu que cada vegada és incompatible? No és incompatible. De fet, jo crec que els partits independentistes sempre han volgut fer que això sembli incompatible. Som els primers, jo crec, i si m'equivoco que algú em corregeixi, som els primers que tenim un portaveu nacional que té una responsabilitat al Parlament de Catalunya, dels partits que estem al nivell nacional. A mi això m'enorgulleix. Que jo pugui ser la portaveu nacional d'aquest partit, a mi m'enorgulleix. També és veritat que jo ho tinc més fàcil perquè el meu partit diu el mateix a Barcelona, que al País Basc, que a Andalusia, que a Madrid. Això el Partit Socialista no ho pot dir, el Partit Popular tampoc, i ja ni parlem partits que només estan a Catalunya. No és incompatible. Catalunya pot tenir la veu de tota Espanya, Barcelona pot ser on estigui el portaveu nacional d'un partit que està a tota Espanya i, per tant, no és incompatible. I jo vaig a tot arreu i parlo de pressupostos, parlo d'Andalusia, parlo de corredor mediterrani, és a dir, parlo, com es pot imaginar com a portaveu nacional, de qualsevol de les coses que em demanen. Ara, que el que està passant a Catalunya és una realitat que afecta a tota Espanya, això és evident, i crec que tothom que estigui aquí ho podrà compartir, és molt greu, i interessa a la resta d'Espanya. El que passi a Catalunya interessa a la resta d'Espanya, com estic convençuda que el que passi a Andalusia també ens ha d'interessar a tots, com el que passi a Hongria ens ha d'interessar a la resta d'Europa. Per tant, no és incompatible, em sento molt orgullosa i parlo de moltes coses. Ara bé, el tema de Catalunya, de la situació greu política, de la fractura social, interessa a la resta d'Espanya? És evident, perquè formem part d'un país comú que es diu Espanya. Toni. Senyora Arrimadas, bona nit. Bona nit. Jo imagino que sap, senyora Arrimadas, que el salari mínim no cal que baixi per pressupostos. És un decret llei.
Que vagi. Que vagin als pressupostos. És un decret llei, i en aquest decret llei hi ha sempre una disposició addicional que evita que els autònoms, cada vegada que puja el salari mínim interprofessional, els afecti. Jo entenc que tots els partits fan política i arriben l'asco a su sardina, però, home, en això, o sigui, els autònoms van haver-hi un parell de dies que hem estat allò, ostres, i ja han sortit al govern i Podemos dient que no és així, però és que en el decret llei ja estaria inclosa aquesta clàusula addicional. No dir res més. Pregunta concreta. Els nens andalusos són més tontos que els de Castella i Lleó, com ha dit la senyora García Tejerina? Perquè els de Castella i Lleó, amb 8 anys, saben molt més que els andalusos de 10 anys? Jo tinc 4 nebots andalusos. Suposo que no cal que li digui què penso d'aquesta afirmació. No he sentit exactament... sí que vull que em digui el que ha dit exactament la senyora. El que ha dit la senyora Tejerina. No sé si ha dit que són més tontos, perquè si no estic per trucar-la, si ha dit això. Bueno, fins i tot el Juanma Moreno, el candidat del PP, ha criticat a la ministra. És que em sembla molt greu que es digui això, perquè em sembla... Tinc 4 nebots de 3, 11, 12 i 15 anys, andalusos, que viuen tots a la província de Cádiz. O sigui, que alguna cosa que pugui ser una ofensa cap als meus nebots, evidentment que jo no la puc tolerar. Ara, també li dic que el que hem de parlar en aquest país és d'igualtat a l'hora d'accedir a serveis bàsics. I tenim un problema de desigualtat, que el PP i el Partit Socialista no han fet mai, jo crec, per solucionar. Per tant, nosaltres estarem per un pacte educatiu que millori la qualitat educativa i estarem per un pacte que pugui avançar en igualtat a l'hora d'accedir a serveis bàsics a tot arreu. I respecte al tema dels autònoms, que no me'n puc estar, sí que es va pujar la quota dels autònoms amb la darrera pujada del salari mínim. Segona, l'anunci, no per tots els autònoms, a mi no me la van pujar, ja li dic. És un debat molt tècnic, però pregunti-li als autònoms si no se l'ha pujat la quota en els darrers anys. Segona cosa, la presentació que va fer el senyor Pablo Iglesias i el senyor Sánchez dels pressupostos tenien una mesura estrella, no ho dic jo, van triar ells explicar els pressupostos d'una manera lligada a una mesura estrella, que era el salari mínim interprofessional. Per tant, aquest lligam no l'hem fet nosaltres, sinó ells mateixos. Però no és la llei de pressupostos. I tercera i per últim, s'ha fet una estimació que ja estava aplicant aquesta estimació de més recursos d'aquesta partida. Per tant, no som nosaltres els que hem dit ojo que aquí s'està tenint en compte una cosa que serà dolenta pels autònoms, sinó les mateixes estimacions que està fent el govern d'Espanya. Per tant, que no donarem suport a pressupostos que tornen a pujar els impostos a la classe mitjana i treballadora, que crec que hi ha molt de marge per reduir duplicitats i per reduir ineficiències, com per estar tot el dia ficant la mà a la butxaca de la classe mitjana i treballadora i dels autònoms, i crec, sincerament, que quan uns partits independentistes negocien uns pressupostos amb un govern d'Espanya no estan pensant en l'interès general de tots els ciutadans, sinó que estan pensant, insisteixo, en el que li va bé al senyor Junqueras o al senyor Puigdemont. I a mi em sembla que no són bons socis per triar el futur d'aquest país. Xavier. A veure si aconsegueixo que em digui una cosa diferent a la que espero. Jo els dono molt suport quan, com a conseqüència d'aquesta confrontació en la qual coincideixo amb el diagnòstic, amb bona part del diagnòstic que ha fet, els volen eliminar del mapa, per entendre'ns, no? I aleshores hi ha determinades divisions on parlen dels demòcrates i els no demòcrates, i vostès estan sempre en els no demòcrates, dels catalans i dels espanyols que viuen a Catalunya, i vostès són... I a vostè mateixa, directament, hi ha coses, no?, que una expresidenta del Parlament de Catalunya l'envia a la seva terra d'origen. Per tant, tota la meva, no solidaritat ara, sinó és militant aquesta solidaritat, perquè això o arreglem entre tots o no s'arregla. Ara bé, al costat d'això, jo li pregunto, vostè està tranquil·la o faria algun tipus d'autocrítica respecte a l'actuació del seu partit en relació a això? Dit altrament, vostè no creu que el seu partit el que fa fonamentalment és contribuir a un creixement d'aquesta crispació? I que, per tant, s'alimenta d'aquí i constantment aquesta guerra de banderes, aquesta confrontació, se retroalimenta d'una banda i de l'altra d'una manera que ens porta a un carreró sense sortida? No ha fet mínimament aquesta reflexió des d'una perspectiva autocrítica? D'assumir que nosaltres fem el mateix que el que ha fet el govern de la Generalitat? No, per descomptat que no. Una altra cosa és que
sempre, qualsevol partit polític, i el nostre és evident que també, sempre ha comès errors. I jo mateixa segur que he comès errors, segur que he dit una cosa que no hauria d'haver dit o que hauria d'haver dit una cosa que no he dit. Ara, assumir que hi ha una igualtat de culpes i aquesta equidistància de dir que es retroalimenta, per exemple, és que no ho podrem assumir. És a dir, per mi qui trenca la convivència a Catalunya és qui surt del terreny democràtic, qui diu que hi ha catalans i espanyols visquent a Catalunya. És a dir, és que no ens podem posar al mateix nivell de confrontació. I també li dic una cosa, Ciutadans és un partit decisiu a la resta de comunitats autònomes. Nosaltres hem pactat i hem negociat i tenim representació a la mesa llocs on no hi ha aquesta confrontació. Aquí estan molt enfadats vostès sempre. Jo no sé, potser aquesta és la percepció que vostè té. També li dic una cosa, hi ha molta gent a Catalunya que està molt enfadada i que està molt trist i que està molt preocupada. Per tant, que els partits polítics... A totes bandes, Sí. És que jo no he fet mai aquesta distinció. No, però quan diu que hi ha gent... Sí, hi ha gent de totes bandes... Hi haurà gent independentista que està molt decebuda i molt frustrada i molt enfadada i molt dolguda. Exactament igual que els que no som independentistes. Tots som catalans. Ara, assumir que nosaltres tenim la responsabilitat de la confrontació, no, és que no la puc assumir, perquè a més, és que no és veritat, és que el nacionalisme sempre fa el mateix. Quan tu surts del terreny democràtic, quan tu ignores, ja no dic ni insultar, però ignorar més de la meitat de la societat, genera confrontació social. Quan el senyor Torra se'n va i diu que el poble de Catalunya vol no sé què, i només parla per la paraula d'independentisme, evidentment, més de mitja Catalunya diem, som aquí, no? Quan tu vas a unes festes del teu poble i tot està ple de llaços grocs, el discurs de les teves festes és independentista i a l'Ajuntament hi ha símbols independentistes, t'estan excloent del teu poble, t'estan fent fora del teu poble. Quan tu vas amb els teus nens a la platja i et trobes un cementiri de creus grogues, t'estan fent fora de la teva terra. Per tant, nosaltres generem això? No. Ara, sí que és veritat que jo el que tinc aquesta percepció, potser és una percepció meva, però que hi ha molta gent que està com enfadada de que els constitucionalistes no seguim callats a casa sense dir res. I per tant, nosaltres denunciarem el que passa, ho direm al Parlament. Ara també li dic, som el partit que més propostes socials i econòmiques presenta al Parlament. I això és un fet. Som els que més proposem, ara som els que més clar parlem a l'hora de dir ja n'hi ha prou i ja n'hi ha prou de separatisme, ja n'hi ha prou de procés perquè n'estem farts i preocupats i dolguts. Anna. Senyora Arrimadas, com pot parlar vivint aquí amb uns termes de llenguatge gruixut i d'escalada de tensió com confrontació social, cop d'estat, societat trencada en dos, greu conflicte, o dir que hi ha cementiris de creus grogues en zones de platja de bany quan això no és cert? Com pot donar aquesta visió i, a més, demanar madura? Com pot dir que se sent exclosa, que hi ha gent que se sent exclosa en veure llaços grocs que són un símbol de solidaritat i no contra ningú? Per tant, el Xavier Fina ja li ha preguntat, i en el passat vostè i jo hem tingut també molts debats i hem sabut trobar sempre punts de trobada, que jo crec que ara seria molt difícil. Però com pot parlar amb aquests termes semànticament tan durs i dir coses que no es corresponen amb la realitat? Potser no es corresponen amb la seva realitat. És que el problema que tenim a Catalunya és que hi ha una part de la societat catalana, una part petita, però hi ha una part de la societat catalana que no veu Catalunya sencera. A vostè potser no li importarà anar a una platja que estigui plena de creus grogues. Li ben asseguro que hi ha molta gent que sí que li importa. A vostè no li sabrà greu anar al seu ajuntament i que estigui tot ple dels seus símbols polítics. Li ben asseguro que hi ha molta gent que sí que li sap greu. A vostè no li semblarà que es pugui sentir ningú exclòs de les seves festes de poble quan es fa un discurs clarament independentista, però li ben asseguro que gent que paga impostos se sent ben exclosa. I respecte als termes... Això al meu ajuntament no m'ho trobo, no? Bueno, li podria posar un munt d'exemples, no? Fins i tot conselleries. I després vostè em diu, com pot dir que hi ha conflicte social a Catalunya? Hi ha un conflicte social. A mi el que em sobta és que vostès diguin que Espanya és un país feixista.
perquè si parlem de paraules gruixudes, jo crec que el nacionalisme és especialista en dir coses que realment no són veritat i que no són assumides per ningú. Ni Espanya és un estat feixista, ni antidemòcrata, no és veritat que no estem en un estat d'excepció, com ha dit el senyor Torra, o una cosa semblant va dir. Les paraules gruixudes, jo crec que a mi se'n poden dir moltes coses, però jo crec que sempre soc molt respectuosa amb tothom. Ara, li puc dir que nosaltres representem a 1.100.000 persones que sí que pensen que trobar-se als espais plens de llaços grocs de plàstic sí que és una cosa que els hi fa sentir-se una miqueta incòmodes als seus carrers i a les seves platges. I entre d'altres moltes coses, perquè sentir parlar el seu president de la Generalitat, perquè és el president de la Generalitat de tots els catalans, i llegir articles que Déu-n'hi-do, fa una sensació d'abandonament per part de molts catalans que nosaltres tenim l'obligació de traslladar allà on podem estar representats. I per últim, jo reconec que hi ha gent que pensa que això és una injustícia, que porta el llaç groc. El que no entenc és com hi ha gent que no veu que hi ha més de la meitat dels catalans que no estem d'acord amb els determinats discursos polítics del nacionalisme. El primer que hem de fer per solucionar les coses és reconèixer-nos com a catalans, respectar-nos com a catalans i a partir d'aquí parlar dintre de la legalitat i dintre de la democràcia en aquestes qüestions que ens podem posar d'acord. No hi ha solucions màgiques. Quan tenim una situació de conflicte social greu com el que tenim a Catalunya, o comencem a fer aquestes petites coses o tindrem molt difícil solucionar-les. Teresa, la valoració després, Anna. Teresa. Sí, hola. Bona nit, senyora Arrimadas. Bona nit. Breu, sisplau, perquè el temps corre i sempre els últims sempre són els que pateixen més amb el temps. Ben cert, cal parlar de polítiques. Les polítiques tenen el seu reflexe pressupostari, totes. A Espanya i a Catalunya. Estem parlant molt dels pressupostos a Espanya perquè ara toca, no? Però i els pressupostos a Catalunya i les polítiques aquí a Catalunya? Com ho veu això vostè? Creu que s'hi ha d'arribar amb un pacte entre constitucionalistes? El veu possible, aquest pacte, a nivell català i a nivell espanyol? Respecte als pressupostos, ja s'ha complert el termini legal en el qual el govern hauria d'haver presentat el projecte de pressupostos. Això li pregunto. O sigui, una altra cosa que no s'ha fet, perquè estan tan ocupats d'anar a Brussel·les i d'anar a fer actes i de posar llaços grocs en institucions públiques que no han tingut temps de plantejar un projecte de pressupostos. Que després puguin tenir el suport de la cambra o no, això és una altra cosa, però la seva obligació és haver presentat un pressupost que no ho han fet. Dit això, podem arribar a acords entre constitucionalistes i tant. És la nostra obligació i qualsevol persona que em conegui sabrà que jo aquí a Catalunya sempre he tingut la millor relació possible amb tots els representants de partits constitucionalistes. Ara, aquí no sumem en escons, sumem en vots, però en escons no. I jo, que sóc demòcrata, accepto la llei electoral injusta que dona una sobrerepresentació als partits nacionalistes. L'accepto perquè l'he d'acatar, una altra cosa és que no m'agradi i que la vulgui reformar. Ara, per mi, el pacte més urgent entre constitucionalistes s'ha de donar a nivell de tota Espanya. I crec que el Partit Socialista hauria de tornar al constitucionalisme, a l'acord entre constitucionalistes, millor dit, i deixar de triar com a socis d'investidura, com a socis de govern o a socis de pressupostos a partits que realment no volen cap acord, no volen que Espanya vagi a millor, volen que Espanya vagi a pitjor perquè així tenen més raons per dir que s'ha de sortir d'Espanya. Per tant, per mi l'acord més ràpid i urgent entre constitucionalistes és a nivell d'Espanya, de tota Espanya, que sí que sumem i sí que demano que hi hagi eleccions d'hora per poder tenir, després d'aquestes eleccions, un acord entre constitucionalistes. Rafa. Sí, jo... Breu, sisplau, els suplico brevetat en la pregunta i en la resposta, sisplau. Intentem, ho farem molt bé. Bona nit, senyora Arrimadas. Agafant una mica el que comentava amb vostè, no és només la líder de l'oposició, vostè és la representant de la Primera Força Catalunya, i en l'àmbit del constitucionalisme, diguem-ne que és la lideressa del constitucionalisme en aquests moments a Catalunya. Jo sé que se li poden demanar moltes coses a Madrid, però la meva pregunta, i des d'un punt de vista constitucionalista, és la preocupació de que si l'independentisme està trencat, el constitucionalisme no està tan unit, la unió que es desitjaria. Quins passos vostè ha fet des del començament de la legislatura, o quins passos pensa fer per intentar recuperar un espai que doni al constitucionalisme una mica de credibilitat de que pot fer alguna cosa de cara al futur? Jo crec que la credibilitat la tenim, el constitucionalisme en general.
al Parlament de Catalunya, insisteixo, no tenim una majoria d'escons, però tenim una majoria de vots. Almenys els partits independentistes no tenen una majoria de vots i sí que tenen una majoria d'escons. Què s'ha fet? El primer que es va intentar fer és un acord per la mesa del Parlament. Ja saben vostès la importància que té en aquesta legislatura i l'anterior la mesa del Parlament. Es va intentar fer un acord entre partits constitucionalistes per poder tenir un constitucionalista o un representant d'un partit que no sigui independentista a la mesa del Parlament. Es va aconseguir fer un acord entre Ciutadans, Partit Socialista i Partit Popular, però no vam aconseguir que el partit de Podem es volgués sumar per poder tenir aquesta mesa constitucional. Aquesta mesa, insisteixo, amb una majoria no independentista. A partir d'aquí no s'han donat majories per poder presentar candidatura. Jo no vaig poder ni tan sols presentar la meva candidatura. Sempre ha hagut un candidat independentista a ser president de la Generalitat, a ser candidat a la investidura. I a partir d'aquí jo crec que qualsevol cosa que podem fer nosaltres sempre ho hem de fer amb intel·ligència i amb estratègia. Per tant, l'independentisme està trencat, sí que és veritat, però es tornen a posar d'acord sempre per intentar trencar Espanya o per intentar fer aquestes diferències entre catalans i espanyols, visquent a Catalunya o intentant escalfar el carrer. Per tant, nosaltres hem de ser molt responsables, no puc vendre fum, jo no puc vendre fum, jo no puc fer el que ha fet l'independentisme. Prometre, sí, demà em presento al Parlament i guanyo i ho solucionarem tot. Per tant, hem de ser molt realistes, hem de dir la veritat a la gent, ara hem d'aguantar i hem de ser molt ferms a la nostra defensa, perquè estic convençuda que Ciutadans governarà Catalunya. Estic convençuda. Hem fet un gran pas, que és guanyar les eleccions. Jo ara puc anar a Brussel·les i puc anar arreu i la gent sap que qui ha guanyat a Catalunya no és un partit independentista, sinó un partit constitucionalista, un partit que ni tan sols dona suport a un referèndum de secessió. O sigui que s'han aconseguit moltes coses amb aquesta victòria. La gent s'ha sentit més lliure de poder expressar el seu sentiment i la seva ideologia, però 35 anys de nacionalisme no se solucionen en 35 dies, ni en mig any. Per tant, aguantarem, estic convençuda que guanyarem, tornarem a guanyar a Catalunya i governarem a Catalunya, però el primer pas per mi és un acord de constitucionalistes a nivell de tota Espanya, perquè els partits independentistes no marquin la política espanyola. Si aconseguim això, jo crec que estarem en el bon camí per poder tenir més normalitat a Catalunya, per poder governar algun dia a Catalunya, que jo crec que passarà més d'hora que tard, i per poder tenir un projecte que quan pensem d'aquí a Catalunya, d'aquí 5 o 10 anys, que els temes de debats polítics no siguin el de la independència, que ja sabem quins són els resultats, sinó que siguin un altre cop el de lideratge. Jo he viscut Catalunya des de fora, és a dir, jo vaig néixer a Andalusia, jo he crescut a Andalusia, i l'admiració que sempre s'ha tingut a la resta d'Espanya per Catalunya era brutal, s'ho puc dir des de primera persona. Hem de tornar a ser admirats per la resta d'Espanya, hem de tornar a tenir lideratge polític en reformes a nivell de tota Espanya, però això només ho aconseguirem si solucionem primer el que tenim a casa, que és un problema molt greu, insisteixo, perquè això no és un problema entre Catalunya i la resta d'Espanya, això és un problema entre catalans, i per tant la solució ha de començar aquí, amb respecte, amb reconeixement, amb legalitat i amb polítiques socials que són en definitiva les que ens uneixen a tots. Senyora Arrimadas, no hi ha més temps. Moltes gràcies per l'atenció que ha tingut en aquest programa, per atendre'ns i per respondre totes les preguntes. Gràcies i bona nit.